Hi ha una illa tranquil·la, amb poqueta gent, poquíssima gent, on no hi fa calor a l'estiu, amb aigua del mar tranquil·la, amb molins, amb cotxes de fusta, amb casetes enmig del no-res, cafeteries cookies, cràters gegants i esglésies amb història, on respirar, seure, descansar, pensar, on baixar el ritme, on jugar tranquil·lament, on els dies són llargs, ben llargs a l'estiu, on pots dormir dins un molí, en una cabana de fusta, al jardí d'una casa particular i per poc més de 60 euros, només s'hi arriba en ferri, on pots jugar a fer el viking, a saltar pedres, coses senzilles. Nosaltres hi vam descobrir a què es dedica el Pare Noel a l'estiu. És l'illa de Sarema, Estònia, i t'ho expliquem tot al nostre blog, almonensespera.com.